Unes 500 òptiques de tot Catalunya informaran a través d'aquests díptics de la necessitat de prendre mesures davant l'ús exponencial de les pantalles, segons ha demostrat un estudi del Col·legi Oficial d'Òptics Optometristes de Catalunya. Més del 70% de la població pateix una síndrome associada a la tecnologia que els produeix cansament als ulls, coïssor o sensació de sequedat, entre d'altres, i és que han comprovat que els menors de 30 anys passen més de 10 hores diàries davant d'una pantalla. I fa 8-10 anys la visió amb ordinador era una distància 60-70 centímetres, ara ens trobem que mirant un WhatsApp o un missatge estem treballant a 20-25 centímetres. Els ulls necessiten treballar molt la convergència ocular, la coordinació. Aquest esforç complementari fa que cada vegada hi hagi més afectacions en la visió de prop en persones més joves i que aquestes vagin més enllà de la nitidesa, amb conseqüències en l'enfocament, per exemple. Quan estem davant de pantalles d'ordinador, la freqüència de parpelleig disminueix dràsticament. I si hauríem de parpellejar 25 vegades cada minut, pot arribar a baixar a 5 vegades per minut. Els experts recomanen agafar la màxima distància possible amb les pantalles, que aquestes se situïn lleugerament per sota dels ulls i amb un bon contrast de color. A més, cal acompanyar-ho d'una bona il·luminació ambiental i aplicar la regla del 20, descansar la vista 20 segons cada 20 minuts mirant a una distància de 20 metres.